Actualment, el model educatiu d'escola es basa en l'escola inclusiva. Què vol dir això? Que totes les escoles opten per un model basat en l'atenció a la diversitat. Dins d'aquesta diversitat s'inclouen els infants amb necessitats educatives especials. Per què us explico tot això? Perquè vosaltres, com a monitors i monitores, estareu a càrrec d'un grup nombrós d'infants o joves. Generalment, cada monitor o monitora de menjador sol tenir entre 15, 20 i fins i tot 25 infants al seu càrrec. De manera que hem de ser capaços i capaces de donar tots els suports i atencions necessaris a cada un d'ells. Veureu, els infants amb necessitats educatives especials, durant les estones lectives, tenen un vetllador o vetlladora que els acompanya. Malgrat, com que les hores del migdia no estan contemplades dins el marc legal, aquests nens, nenes i joves no estaran acompanyats del seu vetllador o vetlladora, fet que les nostres funcions com a monitors i monitores hauran de ser múltiples. És important conèixer cada un dels nostres alumnes i les seves necessitats per afavorir-ne la inclusió. Realitzar un control i seguiment de cada un d'ells amb la resta de l'equip de coordinació i vetllar per poder ajustar les propostes educatives a tots els infants i joves. Una mica com a resum, els monitors i les monitores hem de tenir cura de fer una adequada inclusió de tot l'alumnat, incloent aquells i aquelles que presenten necessitats educatives especials.